Aquest diumenge les mascotes i també alguns dels seus amos de la Garriga s'han engalanat per participar a la primera esfilada de mascotes que s'organitza per Festa Major. La botiga Terranova està la principal impulsora d'aquest concurs. Estem fent la primera vegada que es fa aquí a la Garriga un concurs d'animals perquè volem que formin part de totes les festes que es fan aquí a la Garriga. En total hi han participat més de 70 persones i tothom ha volgut ensenyar tot tipus d'animals que podien presentar-se en diferents categories, des d'ocells fins a gats, conills o conillets d'Índies. És un ocellet que es diu Gliset i és una mascota, un pardal, i bueno, l'hem portat. Es diu un parladet i està molt esbarat per avui. Fa 8 mesos vam adoptar la Dina i en principi hem participat en aquest concurs per promocionar que adoptessin a gossos, que no es compressin, que els gossos adoptats també tenen el seu mèrit, perquè, per exemple, si aquesta ho ha passat molt malament i ara és molt agraïda i no fa res dolent. La protectora d'animals Arbre també s'ha sumat a l'esfilada i ha presentat 6 gossos per a incentivar les adopcions, sobretot ara durant l'estiu. Ara tenim més de 70 gossos i la veritat és que més entrades es nota que hi ha menys adopcions, que la gent està més per anar-se de vacances que no per adoptar. Podreu trobar més actes que s'han celebrat durant aquesta festa major a l'Infofesta de la Garriga d'aquest dimecres. Nina.